la ficada en marxa de una càtedra d'ètica pública que permetrà que totes les institucions públiques de la província puguen generar un debat transformador de protocols de comportament per als càrrecs electes i per al funcionariat i que permetís que des del referent del coneixement que és la universitat contribuïm a la millora d'aquestes capacitacions de l'àmbit públic de la província de Castelló i que permetís que així també tindre cada dia ajuntaments més transparents, més pròxims al ciutadà i que actuen tots els dies des d'uns principis més assentats en els valors ètics que la nostra societat requereix. Hem volgut traslladar als dirigents la importància que té el projecte de la Universitat Pública de Castelló per al desenvolupament d'un territori. Jo crec que són conscients de la implicació que té que tindre la Universitat Pública de Castelló, no sols en la formació de professionals futurs, sinó també en la formació, crec que, de ciutadans, ciutadans que encara no ocuparan llocs de treball, però ocuparan també càrrecs de responsabilitat. I, a més, la implicació que, òbviament, té que tindre una universitat de cara a fer una transferència del coneixement, una transferència que jo crec que té que alimentar el nostre model productiu, les nostres empreses, les nostres institucions.